Hola, teniu aquí el tercer exercici que valia 2 punts que teníeu a l'examen. Donada aquesta recta, fixeu-vos que ja he assenyalat la pendent, i la pendent d'aquesta recta és 3. Recordeu que si la recta està en forma explícita, és a dir, la y aïllada, la pendent és el coeficient que acompanya la x. I tenim una paràbola igual a x al quadrat. Us preguntaven l'abscissa, és a dir, la coordenada x del punt on la recta tangent a la paràbola és paral·lela a la recta donada. Per tant, si és paral·lela, vol dir que té la mateixa pendent. I per tant, si té la mateixa pendent, vol dir que la pendent ha de ser 3. Per una altra banda, com busqueu la pendent a una corba? Doncs fent la derivada, la pendent de la recta tangent. Per tant, derivem la funció x al quadrat, que és 2x, i volem que la pendent sigui 3. I per tant, la coordenada de l'abscissa, només se'n pregunten l'abscissa, per tant, x igual a 3 mitjos. Aquest era l'apartat A. L'apartat B, ara calculeu el valor del paràmetre B perquè la recta sigui tangent a la paràbola. Fixeu-vos, si jo tinc una paràbola i tinc en un punt aquesta recta tangent, fixeu-vos que justament aquest punt és un punt de la paràbola i és un punt de la recta. Jo aquest punt el podem trobar, perquè jo sé que la x és 3 mitjos i com hem dit que és un punt també de la paràbola, la y serà 3 mitjos al quadrat, perquè la paràbola és x al quadrat. I per tant tenim 9 quarts. Però aquest punt, el punt 3 mitjos 9 quarts, també és un punt de la recta tangent, perquè fixeu-vos que coincideix. I per tant jo sé que 9 quarts ha de ser igual a 3 per la x més b. Per tant, 9 quarts ha de ser igual a 9 mitjos més b, i quedaria que la b és 9 quarts menys 9 mitjos, que si feu aquesta resta serà menys 9 quarts. I per tant ja tenim el paràmetre b demanat.